Tercera edició del Correbarri i tercera victòria per al districte de Sant Martí, que ja es pot quedar la Copa en propietat. Queda clar, doncs, quin és el districte més ràpid de Barcelona. La verdad que hemos demostrado, ¿no? Ya aquestes tres edicions, tres victòries, i és curiós, ¿no? Perquè normalment, clar, la rivalitat entre barris de Barcelona és molt gran, hi ha una quantitat de runners molt important, i és curiós, doncs, que els tres anys haguessin guanyat. Precisament José Luis Blanco, defensant Sant Martí, ha estat el vencedor individual de la prova, una victòria que ja vaticinava el desenllaç final. El Correbarri és una de les curses més colorides de la ciutat i és que els participants llueixen una samarreta identificativa de cadascun dels 10 districtes que hi ha a Barcelona. A més, el fet de córrer defensant el lloc on vius sempre és especial. Fa molta il·lusió veure els diferents barris, diferents camisetes, els colors i sobretot això, que passa per un recorregut molt bonic. Però Barcelona hi arriba un altre cop aquí a la platja. Som de Menorca tots, vivim aquí a Barcelona estudiant i el barri on vivim, pues, agafem la camiseta i així, bueno, fem una mica de barri també. Organitzada pel Club Atlètic Barceloneta, amb sortida i final a Ciutat Vella i un recorregut força planer, el Correbarri s'ha consolidat com una de les curses de 10 quilòmetres més especials i representatives de la ciutat. Com el nom indica, no? Correbarris, no? I és una iniciativa que surt des del barri de Barceloneta, concretament, amb aquest esperit, no? de ser una cursa de barris i de ciutat. És una cursa que genera també aquest sentiment de pertinença de cada barri, no? I que hi ha aquest punt de competitivitat entre ells, que això també està molt bé i és divertit. L'edició d'enguany ha comptat amb més de 4.000 participants que han tornat a fer del binomi Barcelona-Curses un èxit total.